en molts dels cursos de creixement personal que imparteixo observo com moltes persones no poden deixar d'ajudar les altres perquè ho fan per sentir-se bé, ho fan per sentir-se bones, ho fan compulsivament. I en el fons acaben interferint, acaben danyant, acaben fent que els altres siguin dependents, eviten que els altres creixin... I la meva pregunta és, i aquest és un repte, Quines són les quatre, les quatre normes de l'ajuda que s'han de donar alhora perquè la teva ajuda sigui útil? Tenim a pensar-les. Si no les trobes, també t'animo a mirar un vídeo molt curt que tinc de molts pocs minuts, de 4 o 5 minuts, a campusdanielgavarró.com perquè descobreixis aquestes quatre normes. Per mi són fonamentals. T'animes? Quines són les quatre normes?